I clar, quan hem dit que venia la Carla Estivill, doctora de la son, experta, han vingut molta gent a dir pregunta-li això, i alguna d'aquestes persones doncs, té el privilegi de treballar en aquest programa, o el càstig. Carla, pues mira, tinc un dubte, ¿vale? Que és algo que m'atormenta una mica, perquè jo mai em recordo dels somnis. Mai. Jo penso, perquè la gent diu, he somniat no sé què, a la migdiada potser de vegades, però a la nit mai de la vida. I volia saber per què, si és perquè dormo molt bé o molt malament. Doncs mira, jo crec que et quedaràs tranquil·la, perquè encara que sembli mentida, si no te'n recordes dels somnis, és que no et despertes. No, mai. I dorms seguit, i per tant, és a dir, per què ens en recordem dels somnis? Perquè després de passar la fase REM, que és quan somiem, ens microdespertem. I si aquest microdespertar és una mica llarg, és quan te n'en recordaràs. Així que tu dorms tot seguit. Divinament. I, per tant, és una senyal molt bona. I m'ha cridat l'atenció que entre aquestes recomanacions que feu per descansar bé, dieu que va molt bé ficar-se al llit i llegir una miqueta amb els mitjons posats. Doncs mira, perquè un dels canvis biològics que es produeix en el nostre cos quan estem preparant el son és la nostra temperatura. La temperatura interna del nostre cos, quan anem a dormir, baixa. Perquè durant el dia això té lògica, no? És a dir, durant el dia el nostre cos està en marxa, està consumint energia i necessita temperatura alta. A la nit, el nostre cos és com si tanqués les persianes, no vaig a rebre informació de l'exterior, sinó que vaig a fer un treball intern i vaig a baixar el consum d'energia. Doncs la temperatura baixa, però aquesta temperatura passa a les parts distals del nostre cos, mans i peus. I per això, quan anem a dormir, hem de tenir les mans i els peus calentets. I si no, ens posem els mitjons. I parlant de mitjons al llit, el sexe va bé abans d'anar a dormir? I tant. I tant. I tant. Sembla que és veritat que ens produeix un augment d'endorfines i després ve el post-relaxació, que és el que ens permetrà dormir plàcidament.